través d'aquest projecte he pogut proporcionar als professionals que treballen diverses estratègies i tècniques que afavoreixen que tinguin més control de l'estrès, que puguin gaudir d'un major benestar emocional i, a més, que augmenti la seva satisfacció personal i professional. També l'experiència m'ha permès ampliar la meva perspectiva de futur com a pedagoga. Per què? Doncs el fet de veure que en el seu dia a dia laboral tenen cert malestar m'ha permès entendre la importància al final de la gestió dels recursos humans en una organització. I això, al final, la figura del pedagog és clau en aquest àmbit. Doncs aquesta experiència ha servit d'alguna manera per posar a disposició de l'entitat una sèrie de coneixements, una sèrie d'informació, sobretot uns coneixements tècnics des del punt de vista del dret, no? Coneixements tècnics en dret, i d'alguna manera doncs, assessorar amb aquesta entitat i donar-li eines per fer efectiu aquest compliment i que continuïn en la seva tasca de defensar la platja, defensar l'entorn natural de Tarragona. No? Crec que m'ha aportat moltíssimes coses, des de diversitat, perquè no deixava de ser un lloc on la gent s'ho passava bé, no? Fins i tot nosaltres. També m'ha aportat experiències i també doncs, formació que ells potser no la tenien o no la van comprendre, o fins i tot els hi vam crear certs dubtes o certes preguntes, no?, que mai se les havien fet, perquè potser aquesta temàtica ha sigut una manera una miqueta negada, no? O sigui, no se li ha permès a aquestes persones poder-la viure. I des d'aquest punt, doncs, se'ls ha encès la llum, no? I es veien que estaven molt interessats i que es volien formar més, vull dir que va ser una experiència molt, molt bonica, la veritat.